organitzat conjuntament pel Departament de Dret Públic de la Universitat i pel Fer la Taula. Un acte que vam planificar ja fa temps, des del mes de juliol, i que vam posar aquesta data el 12 de setembre expressament pensant que era l'endemà de la diada i que estaríem a més 20 dies del referèndum de l'octubre. El que no sabíem és que el dia d'avui doncs estaria carregat de notícies i de decisions que realment expliquen d'alguna manera la transcendència política i judicial del moment. Moltes gràcies doncs, a la Universitat per acollir aquest acte del Fet de Tarragona, un mitjà de comunicació d'aquesta ciutat que ara ha fet 4 anys i que des del seu naixement s'ha distingit per defensar el dret a decidir dels catalans el seu futur polític. Per això estem compromesos amb el referèndum i amb la cita de l'octubre. I avui volem afrontar amb els tres convidats que ens acompanyen volem analitzar com encarem aquestes tres setmanes que tenim fins a l'octubre, com encarem el referèndum després de la manifestació multitudinària d'ahir, de la diada del nou èxit de la diada de l'11 de setembre, però també després de les decisions judicials i polítiques que s'han pres a les últimes hores i que ens afecten directament. Així que, si em permeteu la broma, abans que arribi la Guàrdia Civil i desallotgi el local i ens prohibeixi aquest acte, saludo els tres ponents de l'acte d'avui. A la meva esquerra, l'expert en temes jurídics, el professor de Dret Constitucional de la Universitat de Rovira i Virgili, Jordi Faria, i a la meva dreta, l'advocat i economista, Matías Vives, i el director de la Càtedra de Diversitat Social de la Universitat Pompeu Fabra, Josep Lluís Carret Rovira. Dos polítics amb una llarguíssima trajectòria i que ja van estar presents en nombrosos actes polítics als anys 76, 77, 78 en plena transició. Amb el seu bagatge també polític volem analitzar les coses que estan passant avui al nostre país. Donaré la paraula per començar al professor de Dret Constitucional a partir d'algunes de les notícies que s'han anat succeint a les últimes hores i que apunto de manera breu. La Fiscalia ha ordenat al major dels Mossos, a Josep Lluís Trapero, revisar urnes, paperetes i impresos electorals relacionats amb el referèndum. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha demanat a TV3 que no emeti la campanya institucional de cara a l'octubre i que no informi de qualsevol actuació preparatòria del referèndum. Un jutge de Madrid, aquesta tarda, ha suspès un acte a favor del dret a decidir a la capital espanyola per un recurs que havia presentat el Partit de la Pobla contra la decisió del govern municipal de l'alcaldessa Manuela Carmena. Al matí, el Tribunal Constitucional ha suspès la llei de transitorietat jurídica, igual que ja va suspendre la setmana passada la llei del referèndum i el decret de convocatòria. I el govern i 5 membres de la mesa del Parlament han rebut també avui notificacions de les querelles per desobediència i prevaricació. Això és el que jo tinc constància com a mínim fins a aquesta hora. A més de la finalada d'unes quantes protones de la Guàrdia Civil a Reus, com hem pogut veure aquesta tarda a través de diverses pilades a les xarxes socials. En fi, amb tot aquest panorama, li pregunto a Jordi Faria quin és el context en què ens volem ara mateix, el context jurídic, i quines percepcions aporta totes les decisions que hem conegut.